Doncs avui estem dilluns 19 de juliol aquí per la Torrassa i anem al carrer Santiago Apóstol número 4. Sí. Entrevistaven, que ens ensenyi fotografies antigues, un senyor que es diu Mulet, que és el que s'encarregava de repartir el gel per la ciutat, bueno, per aquí de la Torrassa, i ell diu que té moltes fotografies antigues, i llavors doncs és convenient veure-les per veure què és el que podem aprofitar per posar-lo. Doncs anem a buscar el senyor Mulet. Mulet, endavant. No, aquest és el que estava a la Torrassa. Sí, claro, però aquí el capellà diu. Quin és el capellà? No, el capellà, mossèn Valentí, es va pentinar i afaitar aquí, aquí baix al carrer, davant del cine Romero. I a mi aquesta cara me recorda algú, i aquesta noia, me recorda algú, Pues la dona. Pues de jove no, però de gran sí que em sembla que l'he vist. Mira, que antiga que és. Que bonica. Para ver si la publicada vendrá a áreas de aquí, cuál es el bueno. Aquí ya pasó la porta, mira, Sí, no sé, aquesta cançonada no podria haver la primera cabalgata de Reis quan era consagrada l'any 73 que vaig aquí. En camions que han anat deixant. No estaré aquí instal·lat a maleta. Ves al Jordi, Jordi, mira, que te fan una foto. Que sortiràs del llibre. Jo no soc antic, jo soc jove. Jo encara no formo part de la història. Doncs més jovenets. Quants anys porta amb aquesta botiga, amb aquest establiment? Saps-lo? Bueno, estàvem al pis. Quants anys? Bueno, l'empresa... Va sortir el 79 de Fonsecal, va muntar això. Però que és una empresa amb molta història. Massa. Era professor. El meu pare, a l'any 36, va regalar el Sant Cristo d'aquesta església. I ara el meu fill el porta. Aquí el porta. Jo vaig portar-lo de 8 anys. És un maletí en tota regla, amb records, mare meva. Hoy sí ni nada más, las fotografías ahora. Y pude trobar obras interesantes. Lo que podía cambuixeres. Bueno, aquí, que m'agradeceu, si teniu temps, teniu material per el violí qui és? Massa i tot. Aquest senyor ja deu ser mort. El meu sogre. Ja violista allà. És el barber que hi havia... ¿Vivía? El barber. El barber, yo me recuerdo del Eusebio. ¿Es el jove? El Eusebio, el jovenet, no. Sí, el Eusebio. Ell era Serafín. I ma cunyat era... això me recordava jo la cara, però jo la vaig conèixer una més jove. Era ese Fernando, que estava en otro curs i punxava aquí a la Seguretat Social. De vista sí que coneixen, però no cal. Vivia davant de la polleria. La polleria de la Rosa? No cal. Pequeña barra.
Venia a comprar a casa vostra, Sí, el Pepito, perquè el nostre amic, ara no. Perquè el Pepito va tenir fills. No. El Pepito vivia en el pis meu, i com que no van tindre fills, el pis me van deixar a mi. I era una boda. Com que no tenien fills, me van deixar ja directament a mi. I jo, bueno, vaig saber que tenia fills perquè des d'aquella petiteta. Jo vivia a la generació de més amunt, on hi ha ara la Lourdes. Sí. Mira, nena, que te seré de cosa. Ja vivia, vaig néixer jo allà. Sí. Això jo la cara em sonava... Jo me'n recordo que la teva mare despatxava... Sí, que vaga. Això es fa el canal cada any de 15 o 16.000 nanos d'aquests que fan de fort. L'any 32, i va venir vida allà, a la sogra. I llavors, doncs, jo... Sí, jo vaig dir... No, jo... Patxi Albiol és l'actor. Patxi López, mira. Patxi López. La foto de l'any passat de la plaça Espanyola de la festa aquesta. Ah, sí. Aquí Julià, perquè aquí hi ha la teva sogra dreta. Deu ser la festa major de quan es feia... Se'n recorda que el Marcí i Julià l'adornaven perquè ells tenien la barberia allà i aquí hi ha la seva sogra. Al carrer Romaní, de Valls... Sí, que deu ser el berenar que feien els crios. Nosaltres el bloc que hem posat al carrer Santiago Apóstol quan va fer el pont de la Torrassa, que va guanyar el primer premi del pont. La va fer el meu marit anys, llavors, i la tenim posada. Tens el pin del pont? Aquí? El pin del pont el tens? El pin. Ah, el pin del pont. Típiques m'agraden aquestes fotos, mira. Són molt boniques, els retrats antics. Tan antigues, són maques, o que no fem la... allà... Al Ramon li agradaria, tot aquest seguit de fotografies. Posar-les totes aquestes que hi ha així d'aquest tipus, juntes, i cada una distingint de qui és o què és. I fetes en conjunt. Així és que s'ho vingut. És el recordatori de la comunió dels fills del Ramon i la Beli. L'Aguilera, la Flora i el Roman. Formen part del grup de Memòria de Barri. Del grup nostre, de Sí. Memòria de Barri. Ara només tinc un aquí, però els altres dos ja el provaré, ja si t'agrada això. El pin. El pin del pont de la Torrassa. Era profètic, per el color que té el pont ara és aquest. Vols tu, Mila? No, per favor. Guardeu-lo. Jo sé d'on hi ha. Mira, doncs aquest aquí, quina casualitat. Com de l'escola de posar a la llum, a la llum, a la llum, a la llum, Diferents edicions. a la llum,